l'Institut Les Salines formem professionals qualificats per treballar com a paisatgistes. Aquest àmbit laboral té una implementació tant en l'àmbit rural com en el medi urbà. El cicle formatiu Paisatgisme i Medi Rural et capacitarà per desenvolupar projectes de jardins i zones verdes i per gestionar la producció agrícola, així com per controlar l'estat sanitari de plantes i instal·lacions. També aprendràs a mantenir, controlar i utilitzar maquinària i equips. Obtindràs el títol de tècnic o tècnica superior en paisatgisme i medi rural, amb el qual se t'obriran un munt de possibilitats, tant laborals com formatives. Més del 80% de l'alumnat s'insereix en el món laboral. A més, també podràs accedir a graus universitaris de la mateixa branca si així ho decideixes. Si vols més informació, entra al nostre web www.inslesalines.cat o vine a visitar-nos personalment.